Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, sóc Elies Monxolí Cerveró. Vaig néixer a Paiporta el 22 de desembre de 1970 i sóc músic. Molt bon dia, Elies. Moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i vaig a, com molt bé has dit, eres músic, però n'hi ha molta tralla ahí darrere que anem a anar descobrint a poc, no?, en este programa que tenim avui. Anem a parlar aixina, no?, del despertar d'un músic, perquè vaig a València és terra de músics, això és un tòpic, però també n'hi ha molta realitat darrere. Tenim un camp ple i extens de bandes de música al voltant de tota la nostra geografia. Tenim molts grans músics que estan fent grans coses. Explica'ns, com et va despertar a tu la curiositat per la música? Jo sóc de Paiporta, com te deia, i enfront de ma casa n'hi havia un trompetista que no parava de tocar i jo crec que des d'entonces que saps que jo vaig escoltar aquella trompeta. Ja abans, quan tenia 3 o 4 anys, ma mare me deia que cantava cançons i tal, quasi que no sé més, sabia molt bé lo que deia, perquè, clar, un xiquet quasi no sap parlar, no?, a aquesta edat. Vull dir que és una cosa que jo crec que me ve de lluny, no?, genètica, dirien, no?, alguns, en fi, no ho sé, però ve des de l'origen, des del meu origen mateix, vital, no? Com vas dir, no?, diguem, de ben nano ja començaves a cantar cançons, també de nano te ve la curiositat. El teu veí tocava la trompeta, has dit, no?, era? Sí. La trompeta, tu després t'especialitzaries en lo que és la trompa, però vaja, a poc ho anem mirant. I suposa que, diguem, tu amb els instruments de música entres en contacte per la banda també, no? Sí, sí, a banda d'este veí que tocava la trompeta, era professor de solfeig en la banda. El meu germà també tocava el clarinet, jo tenia oncles que tocaven també, flauta, saxo, després per l'altra banda de ma mare, que era de Montserrat, jo sóc de Paiporta, mon pare era de Paiporta, ma mare és de Montserrat, també tinc, crec que entre cosins i oncles i germans podríem fer quasi una orquestra, no? Aleshores, què m'havies preguntat? Això, no?, diguem, els inicis, no?, suposa que entraries, sí, en contacte amb la banda, sí, estaves predestinat, podríem dir-ho, però... Efectivament, sí, als 7 anys vaig parlar amb este professor que vivia enfront de ma casa i tal, i digué, jo vull aprendre, no? I aleshores me digué, el dijous a les 7 de la vesprada te'n vens amb mi a la banda, i ja tenia 7 o 8 anys, i això, i allí quan comencien els solfeig, ja saps, primer era un any de solfeig, ara això ho han canviat... I després jo volia la trompeta, perquè era... Però no n'hi havia trompeta, me donen el fliscorn, en fi, jo el fliscorn no el volia, perquè era masculí, no tinc res contra... Però era blanc, era platejat, i no, jo volia la trompeta. Al final uno me va convèncer, i diu, posto la trompa. I ja va ser un poc la cosa. Sempre també tenia la cosa del piano. Jo m'agradava molt el piano, passa que el piano en les bandes era com més complicat, no? Aleshores vaig fer la carrera de trompa, i paral·lelament sempre he tocat toquejat el piano. És curiós això que contes del fliscorn i que diguem, te volien donar, perquè jo trobo que això passa també en moltes bandes, no?, que queda lliure de l'instrument i el primer que ve li diu, avant, sí, te toca este. Sí, això és un poc així, n'hi ha molta cosa. També abans feien proves, agafaven un xiquet i li donaven el primer dia, ja te donen el... jo què sé, per exemple, el clarinet, a veure com el fas sonar. Llavors n'hi havia un mestre, i mirava, no?, i deia, pues este xiquet, jo crec que el que millor li anirà serà tal, no? No te preguntaven, com ara, no? Què t'agrada, no?, seria, no?, ara l'estratègia, no? Llavors era més, anem a veure com li funciona, no? Agafa la flauta, jo agafi una flauta i allò no hi havia manera. I així no va ser un poquet també, no? I al final, bueno, va ser la trompa, i vaig fer tota la carrera. Primer en el Conservatori de València,
i després acabiri en Madrid, en el Conservatori Superior. Uh-huh. Estàs, diguem, la teua vessant més instrumental, però també hi ha una vessant més vocal que també, diguem, des de ben jove has tingut dins. Sí, sí, sí. La trompa comença als 8 anys a tocar, o 9 anys, no? Però sí que és veritat que als 13-14 anys, arran d'escoltar un disco que va caure en les meves mans, en valencià, de cançons en valencià, se me va despertar, per dir-ho així, no? El desig de fer cançons. Sempre les havia sentit en castellà. I en aquell moment que vaig sentir en valencià, dic, ostres, és possible unir la música i la nostra llengua, no? Una cosa de manera molt innocent, ho vaig sentir i dic, ostres. I a partir d'ahir comencé a fer cançons. Mm-hmm. Ja tenim ubicat, no, el jove xicón que va cap a la música. Ja ens has donat també 5 cèntims, no, de lo que seria el futur, el conservatori. En este cas concret, jo trobo que és interessant analitzar-ho, no, perquè moltes vegades la gent que no coneix molt el món de la música, com que el conservatori no és exactament allò que diríem una carrera universitària, moltes vegades no sap exactament això com funciona. Vull dir, el jove quan acaba el que seria el batxillerat s'apunta al conservatori, com està això? Lo del conservatori és que també depèn d'on parlem. Per exemple, en l'estat espanyol també les coses són diferents. Per exemple, ací en el nostre territori el que hi ha són moltíssimes bandes. Aleshores, els xiquets aprenen molt bé, generalment aprenen prou bé, no?, a tocar els instruments. Aleshores adquireixen un nivell molt alt. Aleshores, pues, trobar-te en xavals de 12-13 anys que ja tenen un nivell prou alt. Entren. El conservatori està dividit en ensenyances elementals, se diu ara, ensenyances elementals, ensenyances professionals i ensenyances superiors, no? El que passa és que, com te deia, si en València la gent toca molt bé l'instrument, pot entrar directament, al millor, en un grau mig que se deia abans, en el grau professional, no?, en les ciències professionals. En altres llocs de l'estat espanyol és diferent. Jo estic en Madrid, no?, donant classe en el conservatori, i ho veig, i és una altra història, no? Han de començar des del principi, en el conservatori i tal. En fi, és un sistema educatiu musical que és el que és, i en altres països funciona al millor d'una altra manera, no? Però així és aixina. I sí, vull dir, estàs tota la vida amb l'instrument. Si vols fer tota la carrera bé en el conservatori, està plantejat per a que siga simultani amb l'escola general. Per tant, als 8 anys tu ja pots començar en el conservatori a l'hora que comences en l'escola. Entens? I vas amunt, i arriba un moment en què tu acabes segon de batxillerat, crec que és, segon de batxillerat, i acabes el grau professional. I aleshores te queda el superior, que seria la universitat. Uh-huh. Entens? Sí, això és un poquet l'estructura. Per tant, està considerat el superior com a universitat, a tots els efectes. El títol ara mateix no és grau. I és una de les problemàtiques, sí. Però això és més actualitat que pot ser una trajectòria biogràfica. Ara no se diu grau, però vaig a tots els efectes, és equivalent, es diu que és equivalent. Però n'hi ha gent que preferiria que fora universitat, que la música estiguera en la universitat per a ser estudiada com passa en altres països, no? Però de moment la cosa està com molt parada, no? En qualsevol cas, deixem esta píndola, sí. Podríem dir, un poc d'actualitat. Continuem en la trajectòria biogràfica. Tu continues en la trajectòria, diguem, habitual de qualsevol músic, i als 18 anyets, si no tinc entès jo malament, és quan entres a una cosa que jo trobo que també molt cridanera, la banda sinfònica de la Guàrdia Real. Sí, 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 sí. Als 17 anys faig unes audicions, que se diuen ara, unes oposicions, i les aprove, i aleshores entre en esta banda. I estic allí 4 anys. Sí, aquesta és un poc la meva biografia, és una part. També, no, per analitzar un poc el que és el món de lo que són les bandes, moltes vegades és cridaner, no? Després també parlarem de l'orquestra de la Ràdio Televisió Espanyola, no? Perquè també has tingut allí algunes col·laboracions, has fet moltes més coses. És molt cridaner, no, aquestes bandes que no depenen a lo millor d'organismes, no són bandes de salut, sinó que depenen d'altres organismes. Sí, són les bandes professionals, no?
El banda, això és una banda, diguem-ne, professional, que pertany del Ministeri de Defensa, en fi, de la Guàrdia Real, però hi ha moltes bandes municipals també, que també són professionals igualment. Diguem que en l'eixida de les bandes estan eixes dos vessants, o bé l'exèrcit, per dir-ho així, les bandes militars, o bé les bandes municipals. En mi també quedaria, no, esta de l'Orquestra de Ràdio Televisió Espanyola, que, diguem, tu coneixes bé, no?, perquè has estudiat també amb molta sí, gent, no?, Luis Monotó i més coses. En la meva carrera, diguem, no solament actuen en les bandes, també en les orquestes. De fet, en l'any 91 aprova una oposició en l'Orquestra Simfònica d'Euskadi i treballen ells des de llavors fins, bueno, durant molt de temps, i continuo fent concerts. De fet, de quan en quan encara me criden, i després també, pues, en l'Orquestra Nacional, en l'Orquestra de Barcelona, en l'Orquestra de València, i en Madrid en l'Orquestra de l'Òpera també, que és la Simfònica de Madrid, i també molt en la radiotelevisió, també tinc molts amics, i vull dir que sí, a mi verdaderament m'agrada molt l'orquestra. Diguem que a banda d'esta vessant més d'orquestra també tens un, no sé si dir-li conjunt, no?, lo que és plural ensemble. Sí, en els músics la música de cambra és fonamental per a nosaltres. Jo tinc la sort de formar part d'este grup que se dedica bàsicament a la música del segle XX i XXI, bàsicament. Aleshores fem un munt de concerts en l'Auditori Nacional en Madrid, i també fora de l'estat espanyol, pues, Varsovia, o Berlín, o París, o Niça, o... Sí, sí. En este grup he tingut la sort també de l'oportunitat, no?, d'estrenar a l'estat espanyol algunes obres per a trompa sola. I també vaig estrenar en Niça, en el festival Manca, que se diu, que és un festival de música contemporània, vaig estrenar també una... Allò va ser estrena mundial d'una obra d'un japonès. Que és la de Funimori Tanada. No, efectivament. Sé, molt Funimori Tanada. Tanada. I la peça es diu Summer Minds? O... Sí, Summer Wind. Summer Wind. Summer Wind 3. Sí, sí. Sembla que vagi millor el japonès que l'anglès. Summer Wind 3, sí. Ell havia fet ja altres dos abans, crec que una per a flauta, una altra, no sé si clarinet, i esta era per a trompa. És molt interessant perquè és la música contemporània, no? Aleshores, ahir hi havia també la cosa de l'ordinador i... crec que era un quartet de corda, trompa, com a instrument solista, i després un ordinador que manipulava, per dir-ho així, els sons de la trompa. Molt interessant, sí. Música contemporània, sí, sí, sí. Esta combinació entre l'instrument tradicional i les noves tecnologies. Sí, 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 tot això és un món, el de la música contemporània, efectivament, sí, sí. Quasi en València també està el grup Ensems, no? I n'hi ha molta cosa. Ara, per exemple, este diumenge el programa Ensemble mateix crec que actuen en València també. I... Vaja, és un... Tot la música contemporània és tot un món també, eh? Caldria una altra hora d'analitzar i de parlar-ne, no? Home, no tenim tant de temps, no, per analitzar el món de la contemporània, però sí que podries, a lo millor, fer-nos 5 cèntims sobre totes aquestes coses que diguem, perquè quan parlem de música de cambra la gent el que pensa és l'òpera, i l'òpera pot ser de fa segles. Clar. No, bueno, l'òpera va un poc a banda. La música de cambra ve de molt lluny. La música de cambra és música feta per a ser tocada en una cambra, vull dir, per a ser tocada en un lloc que siga petit, per tant, no n'hi ha molts músics. Simplement és això, la música de cambra. N'hi ha 3, 4, 5, 6, 7, 8, una cosa així, o 10, o 12, màxim, no? 12, no sé, per ahir. I, aleshores, Beethoven, Mozart, tots els grans han escrit molta música de cambra. Per nosaltres és molt important, perquè te sents protagonista. No és com l'orquestra, a vegades que estàs col·locat allí dins, eres un esglaó més, no? Sinó que la música de cambra eres d'alguna manera protagonista, t'obligues a afinar bé, a tocar bé, perquè eres solista tot el rato, no? I en el cas de la música de cambra, diguem, de la música contemporània de cambra, pues és, no té res de diferent de la dels altres segles, excepte l'estètica, clar, és una altra estètica, és un altre món. I sí que és veritat que això, pues, ha provocat molta controvèrsia i moltes opinions. Jo, amb els companys que solc tocar i tal, pues, és veritat que a vegades n'hi ha obres que no ens agraden molt, perquè és una cosa molt estressa, no? Allò de les dissonàncies
i en fi, música que no estem acostumats a escoltar-la. Els compositors de la música contemporània diuen és que necessiteu temps, necessiteu més temps per escoltar-la, o necessiteu fins i tot, alguns diuen, més nivell cultural, perquè és una música molt alta, diguem, culturalment, i aleshores el missatge és, jo què sé, és ja conceptual, entens, i no sé, i aleshores comencen a mesclar un poc les coses, no? Però és cert que a vegades aquesta música no t'arriba a tocar el cor. Clar, ahí entraríem que és la música i que és l'art. Si l'art realment ha de tocar el cor o què és el que ha de tocar, saps? Perquè és un problema. També és veritat que si anem a música popular el que ens trobem és que cada generació, diguem, a la música nova que apareixia sempre l'ha vist en un poc de recel. Sí, això és cert, això és cert. Però sempre dins de la tonalitat, en la música popular està dins de la tonalitat. La música contemporània és completament atonal, generalment, eh? És veritat, últimament hi ha gent que diu no, però per què no la tonalitat també? I usen la tonalitat, però després de tot, jo crec que el més important és la mà del compositor, el cor del compositor, la inspiració, la intel·ligència, és a dir, la intel·ligència profunda, vull dir, no racional només, sinó, és a dir, finalment, la capacitat de commoure que puga tindre una obra. I és veritat que hem deixat temps per a que eixa música, molt de temps, porta molts anys, porta, en fi, pràcticament 100 anys funcionant, esta música dissonant i buscant, en fi, sons estranys i molta cosa, no? Aleshores, és veritat, com te deia, que hi ha hagut molt de temps per a reflexionar, per a pensar, per a sentir i tal. I a hores d'ara, jo crec que el que sí que hi ha és que hi ha uns quants compositors que són considerats i que són molt bons, ja estan allà dalt, Ligeti, per exemple, Messiaen, també, no?, que estan allà dalt, que estan considerats molt, molt bons, i això es passaran a la història, però, clar, n'hi ha moltíssima gent que no, no? Com, per altra banda, sempre ha passat, en altres èpoques també, no? Si mires el classicisme, pues, n'hi ha 3 o 4, bueno, o 7 o 8, o els que siguen, però pues, aleshores passa un poquet el mateix. Però és molt, en qualsevol cas és molt interessant. És una música que és molt interessant. Moltes vegades no te toca el cor, però és molt interessant. En Madrid, per exemple, en l'Auditori Nacional sí que n'hi ha ve molta gent, realment. Interessa, és a dir, cada vegada jo crec que interessa més, també, no? Aleshores, ja com t'he dit abans, n'hi ha molt que parlar, n'hi ha com filar prim, no?, en cada cosa per a veure clar. Pues sí, és interessant, no? Este sí, però fins i tot a vegades dius, escoltes una cosa i dius, això serà bo? és que això no me acaba, no?, de tocar, no? I bueno, poquet a poquet se va veient, no? Jo crec. També és veritat que conforme la gent va acostumant l'oïda a aquestes, dir-li noves tendències a coses que existeixen des de fa 100 anys, és un poquet agosarat, però vaja, conforme la gent va acostumant l'oïda al la música contemporània, la visió també canvia i la gent comença a valorar-ho. Sí, això també, això també. El que passa és que jo ahir entraríem en un pou, diguem-ho, en una dimensió filosòfica, si vols, de què és la música, què és l'art i, finalment, què és la bellesa, no? És a dir, si considerem l'art com a un mitjà per a tocar el cor de les persones, saps? Per arribar a l'ànima de les persones, per a fer emocionar a les persones, per a elevar l'estat vibratori de les persones, saps? Per a elevar-se. Si això seria la definició, aleshores, molta d'esta música és molt interessant, però no fa aquesta funció, ho veus? Si definim l'art com una altra cosa, com una cosa creativa, com una cosa original, per dir-ho d'alguna manera, no? Que és molt original, no és molt original, però te toca, saps? A lo millor és molt original, però si no te toca de ninguna de les maneres o no te fa commoure de ninguna manera, simplement provoca un rebuig. Pot ser molt original, però si te provoca rebuig, veritablement això t'arriba al cor, això te fa elevar, com te deia, no?, esta paraula d'elevar, eixa vibració
energètica del ser humà, si vols dir-ho així, no? Ixa sensació, ixa inspiració, no? El rebuig és una sensació, podria dir, un poc complicada, la veritat, quan estem parlant de música. Deixem esta reflexió metafísica, no sé si després la reprendrem o no. Continuem un poc també en la teva trajectòria. Ara mateixa, tinc entès, no? Eres catedràtic de trompa al Real Conservatori Superior de Música de Madrid. I has comentat que últimament estàs vivint entre València i Madrid. Sí, jo porto en Madrid molts anys, treballant. Però sí. Després d'allò de la Guàrdia Real, hi hagués allò de l'orquestra en Euskadi, les altres orquestres, en fi, després vaig començar a donar classe en els conservatoris i ara ja des de fa uns anys estic en el Conservatori Superior de Madrid. Deixem així també la part de... És que, clar, es toquen moltes coses, per la qual cosa hem d'anar votant un tema a l'altre. Sí. Deixem la vessant instrumental, de moment, i passem a la vessant, diguem, vocal. Com has dit, no? Tu des de jove escoltes... No has dit exactament quin disc de música en valencià era el que te va colpir de... Sí, jo vaig escoltar La Pedra, una cançó que se deia La Pedra, una cançó que se deia Som... una cançó que se deia Diguem No, una cançó que se deia El Vent, sí, de Raimon. Tenim així, podríem dir, no, la influència primerenca de Raimon, que te va portar a la música. Tinc entès que ara, amb este últim, que després parlarem d'ell, són 5 discos els que has tret. Sí, me va portar a la música, no, la música ja m'havia portat abans, este veí i este germà que tocaven quan tenia jo 8 anys. Me portava la cançó en valencià, això sí. Mm-hmm. Al descobriment, no?, de que era possible cantar en valencià i unir la nostra llengua amb la música, no? Era una cosa que me va sobtar molt, sí. Era molt jovenet. Mm-hmm. I vaig a dir, amb esta curiositat i este foc interior te va portar a això, estos discos. Podem anar, no anem a analitzar uno per uno, però vaig a dir que podem parlar un poc i sobretot del que ocorre en l'any 2006, que és, en definitiva, un reconeixement. Sí. Ahí comencé a fer les primeres cançons i, bueno, la situació de la cançó en València, en fi, en el País Valencià en general, és complicada. Ara no tant, ara n'hi ha una quantitat de grups que canten en valencià brutal, no? Però en aquell moment no era així. Aleshores era molt complicat, no hi havia res, ninguna estructura. No hi havia cap infraestructura, efectivament. Efectivament, per a poder cantar, per a poder ser conegut. Ni tan sols teníem ràdio, crec que la ràdio encara no funcionava, o era encara incipient, si és que funcionava, no? I aleshores, sí, vaig fer les primeres cançons, i després en l'any 98 crec que és quan naix el primer disc, que és En aquest port. I este el faig en Nando Domínguez, en Pepe Cantó, en gent del món del jazz i del pop de la ciutat de València, molt bons, músics molt bons. També és veritat que estem parlant de l'any 98, ahir ja teníem 10 anys de ràdio, però la indústria o l'escena de la música feta en València estava en bolquers. Efectivament, pràcticament... no existia, i la que existia tampoc tenia possibilitat d'arribar a la gent. Per tant, és com si no existira, no? Sí, i ahir vaig fer el primer disc, i en aquest port me'l varen editar en Barcelona, Estrès Músic, i això, hi varen fer concerts, varen fer alguns concerts, dins de això, el que varen poder. Ahir n'hi ha un poema de Mario Benedetti, me pareix, que és Defensa de l'Alegria. En fi, també n'hi ha un poema de Bartomeu Rosselló Porcel, si no recorde mal, Complimenta Mercedes, que en el meu cas estava dedicat a una noia de molt prop de Godella, de Montcada. I això, sí, això va ser el primer disc en aquest port. Després d'això, en el 2002, jo continuo estant en Madrid i allí sorgeix un altre disc. Este disc, és veritat que vaig tindre l'ajut d'Emilio Aragón, este home de la televisió conegut, que va escoltar, ell estava col·laborant en el conservatori en el que jo estava en aquell moment, i va escoltar les cançons, li van agradar molt, i me va posar en contacte en una discogràfica de Madrid, de Bat Discos, i allí vaig fer este disc que tinc molt bon record d'ell, se diu L'home, la rosa, el somni, està en YouTube, bueno, està en Spotify, en iTunes i tot això, L'home, la rosa, el somni, i este disc, ja te dic, el vaig fer en el guitarrista de Rosario, me pareix que és, la filla de...
un xaval que toca molt bé, un cubano, que toca molt bé la guitarra, i amb altres músics també amics meus, un trompetista extraordinari, en Lluís González, que és de Silla, que està tocant en les millors orquestes del món, i altres músics de Cullera, en fi, amics meus, no? De Picassent, de Madrid mateix, i això, no? Ahir també hi ha un poema de Salvador Espriu, de La pell de brau, i no recordo ara mateix algun altre poema. I és veritat que n'hi ha una cançó ahir que després li donaran el premi Ovidi a la millor cançó en l'any 2006. Efectivament, que és El carrer dels meus records, no? Efectivament, sí, sí, sí. Parlem un poc d'esta cançó, que suposa que és, podríem dir-ne, intimista. Sí, és una cançó d'amor o de desamor, no sé com, molt bé com dir-ho. I també està dedicada a esta xica de Montcada. I sí, és una cançó que va sorgir d'una manera molt, molt directa, la música, recorde, i també la lletra. Bueno, fou escrita una miqueta després de deixar la relació. Que ja saps que són moments... Són moments que donen molt per a la creació, sobretot la creació musical. Sí. Però vaja, no està mal, sí. No? Que el premi Ovidi servís també per endolcir un poc aquell moment. Sí, sí, sí. Per a mi va ser una sorpresa, no? Que donar el premi a esta cançó. I sí, un amic meu me digué anys després que li agradava tant que li la volia enviar. També havia deixat una relació, un amic meu que és professor de la universitat, no? I l'havia passat, volia passar a una ex d'ell i no sé què, vull dir que sí, molt content, la veritat, en aquesta cançó, sí. Ah, ja estem parlant de l'any 2006, és quan ja comença a haver una escena de música en valencià i els músics que creen en aquesta llengua comencen a crear els premis, obvi, precisament, no? per a visualitzar-se. També és curiós, no pot ser que en aquest moment que era el triomf de la música rock amb tocs ska, una cançó d'un gènere totalment diferent guanya. Sí, allò va ser en el 2004, si no recorde mal, que ens vàrem tancar en el Palau de la Música i per a reclamar una miqueta això, que per favor que se'ns fera cas. I també la presència de les cançons en valencià, dels cantants que cantem en valencià en el Palau de la Música, no? I dos anys després varen sorgir estos premis, efectivament, en el 2006. I sí, sí, va ser la primera i sí, el jurat va considerar que era la millor cançó. Jo li ho agraeix molt. Perfecte. Vaja, anem a continuar també, no?, amb esta trajectòria vocal. Perquè després enllaçarem amb la trajectòria instrumental, sobretot en l'últim treball que estàs presentant ja. Després d'això faig un disc casolà en l'any 2007, que se diu Càntic 1707-2007. És un disc que pretén d'alguna manera... commemorar els 300 anys de la desfeta d'Almansa. I ahir agafa algunes de les cançons, és una mena de recopilatori d'algunes cançons que ja havia fet, i algunes de noves. Algun poema de Salvador Espriu, que jo m'agrada moltíssim, incloc també en este disc, no? Recordo un d'ells que hi ha un llibre de Salvador Espriu que és espectacular, que se diu Primera història d'Ester, basat en la història d'Ester de la Bíblia, que després parlant d'un amic que era docte en això, me va dir que era una història que no era real, sinó que era fictícia, no? En la Bíblia n'hi ha llibres o històries que no són reals en el sentit històric, val? I això, i aleshores este llibre de Salvador Espriu és espectacular, i aleshores hi ha un moment al final en el que parla l'Altíssim, un personatge que diu l'Altíssim, que diu unes paraules increïbles que jo crec que podrien col·locar-se, jo què sé, a les escoles. I aleshores m'agrada tantíssim ixa última part d'esta primera història d'Ester en la boca del Altíssim, que li vaig posar música i la vaig recitar i cantar, perquè és una cançó, sí. I això és el disc que te parla, que és 1707-2007. Després d'això, dos anys després, faig un altre disc. Jo havia estat en la Universitat Complutense estudiant literatura a partir de l'any 2000 i aleshores havia fet tradició clàssica i tot això, no? Totes aquestes, Bíblia i moltes altres
assignatures, no? I una d'elles, com t'he dit, era tradició clàssica, vàrem estudiar pues, això, l'Odissea, vàrem estudiar... I la tradició de l'Odissea, no? Precisament allí va aparèixer la traducció de Riba al català, no? I la versió que havia fet Lluís Llach i tot això, no? I altres versions que n'hi han de la tradició, amb el poema de Cavafis, clar, tot això. Aleshores, ahir me va tocar, no?, la cosa. I ahir vaig... 2 anys després va sorgir un disc que es diu La llum d'Itaca, que és la història d'Ulisses en 10 cançons, no? I, curiosament, aquest disc està fet bilingüe, està en valencià i en castellà, n'hi ha unes cançons que canta en castellà i unes altres en valencià. Fou un experiment que vaig... Perquè les lletres estaven fetes a mitges amb un amic meu, que és professor de la Complutense, i ell es va fer en castellà. I vàrem dir, bueno, què fem? Ho traduïm, no ho traduïm, jo què sé. I en aquell moment dic, bueno, pues, anem a veure què passa, anem a experimentar, no? I aleshores sí, i va sorgir ahir ixe disc en el 2009, que d'alguna manera és el germen del que ara acabem de traure, no? Perquè el que ara acabem de traure, que és, se diu Odissea, el viatge de ningú, i que presentem la setmana que ve al Palau de la Música en València, agafa d'alguna manera la música, o una gran part de la música d'aquell disc, i la renova. Jo cante totes les cançons en valencià, i afegim una narració entre les cançons. Una narració que fa Amàlia Garrigós. Aleshores, el disc queda com una mena de conte musical, i a més, n'hi ha més cosa encara, perquè és que resulta que vaig parlar amb Edicions 96 i una editorial de llibres valenciana, i els va interessar tant que me varen proposar de fer un llibre disc. Un llibre disc que, a més, porta uns collages de Pere Salinas, que és un pintor que viu en Barcelona, i aleshores el que ha quedat ha sigut un llibre amb uns collages preciosos i que se pot llegir, i dins està el disc, i que se pot escoltar. La producció està feta per Nacho Mañó, que és el baixista de Presuntos Implicados. Apareixen músics amics meus de música clàssica, també un oboista, que és l'oboista solista de l'Orquestra Nacional d'Espanya, que és de Torrentell, Víctor Àngel. Apareix Joaquín Franco, que és un saxo de Benifairo de la Valldigna, que està en mi en el Conservatori Superior de Madrid. En fi, apareix un clarinet que també està en un conservatori d'Àvila. Apareix molta gent, no? I molts músics. Pau Schaffer amb l'acordeó, Nacho Mañó mateix, no?, amb les guitarres, en fi. I la veritat és que sí, estem molt il·lusionats en este nou disc, que la veritat és que La llum d'Itaca està com està bé, però este altre jo crec que agafa un altre vol. Agafa un altre vol també perquè jo me sent més segur cantant en valencià, no sé per quina raó, però segurament és perquè és la meva llengua materna, i aleshores és ahí on, com dia Raimon, diu, si puc donar un 5 o un 6, el puc donar en valencià, no? Pues un poc això, és a dir, si puc donar el nivell que puga donar cantant és en valencià. I aleshores el disc, com te deia, ha agafat un altre vol també per la narració d'Amàlia, no?, que és una cosa espectacular, la veu dolcíssima i suggeridora, no?, que té Amàlia. Aleshores, jo sempre dic que és una oportunitat, no?, de col·locar-te el disc en el cotxe i en una hora tens una idea de què és l'Odissea, no?, en valencià, a més, no? És que, vull dir, a mi m'ha fet gràcia quan has dit que l'anterior treball era una espècie d'experiment, això era un experiment, però vaja, el que tenim ara ja és directament... No sé si definir-ho d'experiment o de bogeria. Crec que no. Laura Borràs, que és la prologuista, ho ha definit com a patchwork cultural, precisament, no?, per aquesta mescla de disciplines que n'hi ha en el... Sí. No anem a dir-li llibre, no anem a dir-li CD, no anem a dir-li disc, anem a dir-li producte. Sí. Sí, sí. La veritat és que ha sigut tota una aventura on conflueixen moltíssimes coses, moltíssimes coses. Fixa't que, per una banda, les lletres estan fetes per mi, però també per un amic meu, com te deia, que és professor de literatura de la Complutense, i a més amic meu, i en fi.
I aleshores n'hi ha una, un treball molt acurat, molt conscient, molt, de molt de temps també, crec humilment que també molt inspirat, no? I producte de molts anys d'estudi de l'Odissea i de moltes altres obres literàries. Este amic meu és un crac, és una cosa espectacular el que té dins del seu cap, no? Parla de literatura i no sols de literatura. Aleshores, clar, a l'hora de fer este disc, ens van juntar els dos i a més, per una altra banda, els dos també tenim un anhel de búsqueda interior, de búsqueda, si vols dir-ho així, espiritual i tal, no? Aleshores, el disc, n'hi ha una confluència de moltes coses. Per una banda, tota esta part literària, de literatura, de saviesa literària de la Mediterrània, que ve de, des d'Homer, però passa per Plató, i passa per Plotí, i passa per Dante, i passa per Ausias Marc, i per Petrarca, i per Joan de la Creu, i passa per Garcilaso, per tot el Renaixement, i que desemboca en els nostres dies en Salvador Espriu, i en Miquel Martí i Pol, i en, passant abans per Leopardi, i en Cavafis, finalment, en fi, i hasta Vicent Andrés Estellés, no? Aleshores, ja és com una mena de festa de la cultura, festa de la literatura, festa de la poesia de la Mediterrània, per dir-ho així, que desemboca en esta boxeria, en esta creativa que hem fet, no? On apareixen tots aquests elements, no? Per suposat, és la història d'Ulisses, és a dir, ix de Troia. De fet, el llibre comença igual que comença, o sigui, el llibre disc comença igual que comença l'Odissea, amb la invocació a la musa. Conta'ns, so musa, d'aquell de mil cares que feu mil viatges, que és l'inici que apareix també en la traducció de Joan Francesc Mira. Que serà també no exactament presentador, no? Podríem dir que... Efectivament, vindrà també la setmana que ve al Palau, i perquè jo me l'estime molt a Joan Francesc Mira. Un referent. És un referent absolut. També ha passat per aquest programa, igual que Amàlia i molta altra gent. Sí, no? Estem parlant de referents. Sí, ells són realment referents, no? I aleshores ell també vindrà, no? Aleshores, com et deia, Ixa, ell vindrà al Palau la setmana que ve, el dijous, també. I no presentarà, però sí que jo volguera que diguera unes paraules. Ha dit que sí, i que diga el que vulgui, perquè és un home que sap tant que qualsevol paraula que diga serà més que una paraula, que deia Estellés, no? Aleshores, sí, com te deia, el disc comença amb aquesta invocació a la musa, no? Que feta per Amàlia Garrigós, i m'emprenem aquest viatge, diguem, amb el poema de Cavafis, valencianitzat, quan ixes per a fer el viatge cap a Itaca, prega que el camí siga llarg, ple d'aventures i amerat de saviesa, no? I continua, ta-ta-ta-ta-ta. I és com una mena d'obertura, no?, aquesta cançó. Després d'això ve de nou el mar i comença Amàlia. És com un conte musical. Jo volia que tinguera aquest color, no?, de conte, de mare, que ens està contant un conte, no? I menut conte, perquè és la història, el llibre més important de la literatura, fundacional de la literatura occidental, i per tant, universal, no? M'ha agradat això que has dit, de que en definitiva este disc no deixa de ser disc llibre sí, i espectacle, perquè el que veurem al Palau serà l'espectacle pur i dur. Sí. A mi m'ha agradat el fet que digues no deixa de ser la història d'Ulisses, sí, però en una llibertat creativa i en unes ganes de crear que, vaja, heu donat el resto. Sí. Jo crec que manté intacta, diguem, l'esperit de l'Odissea, però, per una altra banda, extrau, per dir-ho així, extrau els missatges que al llarg del temps hem pogut veure que té cada una de les aventures, no? I afegim tot aquest bagatge posterior, que no deixen de ser fills d'Homer, és que nosaltres som fills d'Homer, d'alguna manera. Dante és el més gran poeta, no? Però, d'alguna manera, també és fill d'Homer. De fet, en la seva Divina Comèdia apareix Ulisses, no? En fi, jo crec que és el gran referent és Homer, i tots els altres, d'alguna manera, som fills d'ell, no? I també és un homenatge a Homer, no? Al llarg del disc. Aleshores, primer apareix Ulisses, que ix de Troia, no? Al principi, apareixen les trompes i els tambors, no? Havia guanyat la guerra, no?
Digo, arribaré ahí a Ítaca en una o dos semanas, ¿no? No sabía lo que le esperaba. Y, y después apareix fa cap, digamos, en l'illa dels Ciclops, on té aquella aventura de que ha d'aprendre a dir-se ningú, no? D'ahí també el títol del llibre-disc, que és Odissea, el viatge de ningú, no? També, bueno, això ens portaria molt de temps d'analitzar. Odissea, el viatge de ningú, la paraula ningú, que apareix ja sí, però que també té molta cosa, no? molt de sabor i molt de bagatge també en la literatura oriental de la Índia, per exemple, no? És a dir, si mirem bé, en diferents llocs del planeta sempre han hagut grans que parlaven de ser ningú, no? De què vol dir qui som, no? La gran pregunta, no? Que tots ens fem qui sóc jo, no? Què és el ser humà, qui som, on anem, d'on venim, on anirem, no? I aleshores ahí n'hi ha una clucada d'ull, no? La cosa del ningú, no? Tu fixa't, apareix ahí ja en l'Odissea, no? Ningú. Després Plató parla d'eixir de la caverna, no? Nosaltres mesclem d'alguna manera o fem veure eixa dualitat que no ho és, no? Entre Plató i Homer, no? D'eixir de la caverna. La caverna, dia Plató, però també era una caverna on estava Polifem i on estava Ulisses. Per tant, també volia eixir de la caverna, no? Per eixir de la caverna havia de dir-se ningú. En fi, això ens portaria molt de temps, no? I moltes... En fi, reflexions. Després d'això ve l'aventura amb Circe, que és la maga, no?, que li promet el poder. Diu, queda't en mi, s'enamora d'ell, clar. Queda't en mi i veuràs, no?, que tindràs tot el poder. Però una maga pot fer el que vulgui, saps? Aleshores, queda't en mi, serem els amos del món, no? Ell ha de renunciar al poder per a poder continuar cap a Ítaca. T'ho fixa't. Ha de renunciar al poder. Després també ve l'aventura amb el món de l'Hades, que és quan Ulisses baixa al món dels morts, no? A la casa de l'Hades, que en el disc està ubicat a València. és una de les coses que, de les que parla Laura Borràs en el pròleg també, el pròleg ampliat, que està en el disc i en la web d'Edicions 96, i per això li fa gràcia, no?, que estiga ubicat en València. És una de les llicències que tenim també en el disc. I, en fi, això, no? Podríem continuar i te podria contar tanta cosa, no? En l'Hades, en eixe món del... Fixa't que en eixe món dels morts és com tocar fons, no? Quan diguem, ostres, és que estic en un moment vital, que estic tocant fons, no? I en eixe moment de tocar fons, que tots hem tocat, jo crec, d'alguna manera, i que els grans també... filòsofs, poetes, però també els mites. Orfeu, per exemple, que ha de descendir allí per a recuperar la seva amada, no?, la seva estimada. També Jesús, fixa't que Jesús també, Jesús de Nazaret, no?, que també està 40 dies en el seu propi infern i tal. També Ulisses, no?, ha de baixar al seu, com tots nosaltres. I és precisament allí, en l'infern, quan hi ha una acceptació del que està passant, del que és, tu fixa't que en el disc hi ha la revelació més alta, la revelació de la saviesa. És una cosa espectacular, perquè apareixen tres dones, la saviesa la dona, apareixen tres dones, apareixen una dea, que és Persèfone, que és la dona de Hades, no? I li parla del silenci. Després apareix una au lluminosa que ve del cel, una au lluminosa. També és un símbol que li parla de la bellesa. I després apareix la mare, la seva pròpia mare, no?, d'Ulisses, que està allí morta, que, no?, com una ombra, no?, tremolant. Ell no ho sabia, perquè feia ja més de 10 anys que havia eixit d'Ítaca, no? I aleshores li parla de l'amor, no?, com a revelació, no? El silenci, la bellesa i l'amor, no? En fi, és una de les coses que presentem ahir també, no?, en el dia. Després continua el viatge. Sí, ens és universal, el viatge d'Ulisses, ja sabem que és... que és ben llarg. Abans comentaves, no?, alguna llicència que s'ha pres, el fet d'ubicar l'infern en València i aquestes coses. A mi m'agrada també un altre dels fets, i és que, diguem, al llibre cada personatge és un instrument, sí, o al disc, més concretament, cada personatge és un instrument,
I vaig a suposar que el fet de que Ulisses siga la trompa no serà ni casualitat ni... Sí, sí, sí. La trompa és també el leitmotiv del viatge. Val? Hi ha un leitmotiv que comença des del principi i que també se repeteix al final i que està, no?, entremig, no? Una melodia que se repeteix, que identifica, en aquest cas, el viatge. Però després cada personatge també té un leitmotiv i un instrument diferent. I efectivament Ulisses és la trompa, perquè és el, com diu ell, no tinc por de res, no? És el poder, és el poderós que és de Troia, amb tot el poder, perquè ha guanyat la guerra, no? T'ho fixa't amb esclaus i amb molts diners i amb molta cosa, no? Molts tresors, diguem. I aleshores és la trompa, no? Pom, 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 aquestes crides, no?, de la trompa, i també els tambors, en la primera cançó apareix. Després Polifem és l'oboe, perquè és la lluna, perquè té que veure la lluna, una cosa, també una idea de transformació, transmutació alquímica, aleshores apareix la lluna i el sol i la nit i no sé què. Aleshores el tema de Polifem és la lluna, que és l'oboe, i també els saxos. Circe és el violí, Hades són les dones, perquè són les veus de les dones, no? Calipso és el clarinet, Nausica és l'acordió, i després Penélope és l'arpa. Sí, sí, aleshores en cada un d'aquestes aventures, perquè cada cançó és un personatge d'estos, no? I la seva aventura amb Ulisses, no? Apareix aquest instrument. I al final, és a dir, tant en la primera com en la darrera cançó, apareixen tots aquests personatges fundits, diguem, i tots aquests instruments, harmònicament, o més o menys, no?, harmònicament, presents, no? L'última cançó és també una altra llicència, perquè els converteixen tots en estels, s'astericen, que diuen, no? I aleshores formen la constel·lació de la Rosa, allà dalt, no?, que està il·luminant Ítaca. I ahí apareixen també tots aquests instruments, no?, fent la melodia que pertany a cada una de les cançons, no? I, diguem, per exemple, la part que és narrada, que és la veu d'Amàlia, va entre cançó i cançó... Efectivament. És un conte. O sigui, és un conte. Les cançons són les aventures d'Ulisses. Però entre aquestes aventures hi ha el mar i la veu d'Amàlia, que fa de pont entre unes i les altres, entre una aventura i l'altra. Per exemple, quan ells de l'illa del Ciclop, encara se sentia, crec que diu, home, encara se sentia bramar el poderós Polifem quan les naus negroses s'allunyaven ja d'aquella espraterra mar endins, no? I tal, apareix l'aprenentatge que ha tingut Ulisses amb l'aventura, perquè cada aventura és un aprenentatge, verdaderament. El disc és també això. És un disc d'aprenentatge, és un disc de saviesa, d'aprendre coses, no? Aleshores, diu això i després presenta la següent cançó. Amàlia fa de pont entre la cançó, l'aventura que acaba de tindre Ulisses. Sempre Amàlia, quan Amàlia parla, és que Ulisses està en el mar. És que Ulisses està navegant. I aleshores parla del que Ulisses sent, del que Ulisses acaba de deixar, o bé del que està a punt d'arribar. Depenent de quina versió s'escolten els nostres oients, si ràdio o podcast podran escoltar o no alguna de les músiques, que en qualsevol cas el dia, crec que és 30 de novembre, sí, al Palau de la Música de València hi haurà una gran presentació. Sí, sí, podríem sí dir que en tot luxe de detalls, no? Sí, sí, el dia 30 de novembre, que és el dijous de la setmana que ve, farem la presentació, si els déus volen. Esperem que sí. Ja m'ha dit Polifem que vindrà, eh? Perfecte. I Circe està mirant seu. Aleshores, si ho farem allí, serà a les 7:30 de la vesprada. Les entrades ja se poden comprar per internet o anant directament allí. El preu és baixíssim, són 8 euros. En fi, hem volgut també ficar aquest preu perquè pugui vindre tot el món, no? I sí, estaré jo tocant el piano i amb la veu, un piano de luxe que n'hi ha allí, un Stingway. I després vindrà Nacho Mañó amb la guitarra i el baix. Després estarà Amàlia Garrigós,
òbviament, per a fer la narració. Després està Gisela Renes, que és la parella de Nacho Mañó, que té una veu preciosa i que farà de cors. I després un amic que li diuen David Apellàniz, que és professor de cello en el Conservatori Superior de Saragossa i de València, i de, no sé, un crac amb el cello, que també vindrà. Aleshores, després, a banda d'això, tindrem presentant a Maria Josep Escrivà, que és una escriptora molt important, valenciana, i Joan Francesc Mira. Joan Francesc Mira, que vindrà també a parlar-nos, no?, del que ell vulga, de la seva traducció, d'este disc, de Ulisses, del que ell vulga. I després també tindrem a Laura Borràs, que és la prologuista. Que és la prologuista, que és la directora de l'Institució de Lletres Catalanes, és catedràtica de literatura a la Universitat de Barcelona i moltes més coses. És una dona extraordinària en tots els sentits, amb una intel·ligència molt lúcida i en fi, i esperem per, almenys que la gent sàpiga que està, no? Que això ho tenen ahí. Mira, jo venia fa una estona, venia pensant que verdaderament el sentit d'este disc, i jo crec que de tots els discos que se fan i de les cançons que fem, no? Però d'este disc igual, si no més, és arribar a la gent. És a dir, hi ha molta gent que està treballant 8 hores, 10 hores, 12 hores, jo que sé, molt, no? I no tenen temps de llegir i no tenen temps de... Aleshores, per a mi és un regal, seria un regal que esta gent poguera sentir, i que si van en el cotxe o van en el camió, els camioneros o jo que sé, o el que està, el que arriba a casa per la nit cansat, o que poguera disfrutar, si és que pot disfrutar, no?, d'això que hem fet, no? Perquè jo crec que, en fi, crec que pot, que molta gent pot disfrutar-lo, no? També perquè és un llibre que està molt cuidat. És que si el mires per dins és una meravella, és els collages, és el disco, és les lletres, que estan, està tot molt, molt, molt cuidat, no? Aleshores, en fi, jo crec que este és el meu desig, no? Que almenys que arribi, que la gent sàpiga que està. Després, comprar-lo o no comprar-lo, cadascú que faci el que vulga. El llibre disc és igualment a un preu irrisori, són 15 euros, que val menys que un CD. Una vegada més, l'editorial ha volgut posar este preu per a això mateix, per arribar a la màxima gent possible i fins i tot intentar que també estiguin les escoles i les universitats, no? Abans hem definit, no?, com a obra la proposta que ens presentes, perquè té moltes lectures. Està clar que estem parlant d'una obra que ja de per si té moltes lectures, un clàssic de la literatura, però vosaltres el que heu fet així és, diguem, donar-li encara més capes. Sí, sí, sí. D'alguna manera, a lo millor, si tu vols, el que hem fet ha sigut traure alguna de les capes que a lo millor estaven més amagades. Mm-hmm. Això sí. Canviar de lloc. En definitiva, és donar-li noves lectures a l'obra, vull dir... Clar, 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 clar. Tu fixa't, el tema este del poder. Mm-hmm. Això està latent en l'Odissea d'Homer. No? Circe li diu, quedat en mi, perquè jo t'estime, jo vull que tu estigues així, tu fixa't el que anem a tindre, no? Però clar, no és explícit, per dir-ho així. Així se trau, se fa d'alguna manera explícit. Si li dona llum a alguns dels conceptes que a lo millor en l'Odissea estan una miqueta més amagats, s'extrau la quinta essència, si vols dir-ho d'aquesta manera, també. Vist des d'algun punt de vista, amb tota la humilitat del món, però s'extrau ixa, ostres, uau, Circe, el poder, Calipso, la immortalitat, no? Ell ha de renunciar a la immortalitat. Ell ha de renunciar al poder, amb Circe. Fixa't, ell ha de renunciar a l'amor de Nausica. Això, a l'amor, o si vols dir-li la sensualitat, o si vols dir-li el candor, la tendresa... Ell, quan arriba a l'illa de Nausica, Nausica s'enamora d'ell i ell probablement també d'ella, no? Aleshores, el pare de Nausica és el rei de l'illa. Ho tenia tot. Podria haver-se quedat amb Nausica. Ho tenia tot, ja. Sin embargo, tu fixa't, no? Què és Ítaca, no? Què te fa anar encara més lluny, no?
Per una altra banda, si vols arribar a Ítaca, has de soltar. No? Has de soltar el poder, has de soltar els desitjos d'immortalitat, has de soltar, o has de viure-ho, o has de viure la sensualitat, per anar més lluny encara, no? És un poquet també esta lectura la que jo crec que apareix en el llibre disc, aquesta lectura iniciàtica, si vols dir-ho així, no? D'aprenentatge, per arribar a Ítaca, no? Que és el gran misteri, o que és la meravella, o que és la plenitud, no? Diuen alguns, o que és allò que no se pot dir. Una obra que lògicament té moltes lectures. Eli, sense acabat el temps, vaja, ha estat un plaer parlar amb tu. Estem parlant d'una obra, Odissea, El viatge de ningú, llibre, conte, obra musical, collage, fins i tot, no?, amb el collage de Pere Salinas. Sí, sí, sí. Una obra recomanada pel nostre programa, que ja se pot trobar, no?, podríem dir, a les llibreries, ja sí, està distribuïda. Qualsevol llibreria se pot trobar, i si no, que la demanen i els se la duen ràpidament. O sigui, que també està en Spotify, la música, clar, i en iTunes, i alguna cosa en YouTube i tal, però el que passa és que, com és un conte musical, cal escoltar-lo per ordre. Per tant, jo, per exemple, el Spotify este aleatori, no?, que apareix això. No és el millor moment de posar-ho. No, és millor que siga per ordre. I aleshores sí, aleshores pots sentir tot el recorregut i fer-te una idea. Aleshores, tant si vols la música només per ahir, i si no, en el llibre, en qualsevol llibreria. I si no, sempre podem recordar que el dia 30 de novembre de 2017, Palau de la Música de València, 7:30 eren, no? 7:30, el 30 de novembre, al Palau de la Música. I si algú no pot i té ganes d'escoltar-lo, té una segona oportunitat, el dia 2 de desembre, que és dissabte, dos dies després, a les 7 de la vesprada, a l'Auditori de Paiporta. Doncs perfecte, en esta recomanació haurem de deixar el programa d'avui. Elies Moncholí, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa, i ja saps que tens la porta oberta sempre que vulguis. Moltes gràcies a tu, Francesc. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.